Benvinguts a aquesta tertúlia de dimarts 4 de juliol, tertúlia 177 de la temporada. La darrera o penúltima del president dels Estats Units, Donald Trump, ha estat un tuit en el que se'l veu colpejant, com en un combat de pressing catch, a un individu, quin cap és el logotip de la CNN, la cadena de televisió a la que el president nord-americà li té jurada perquè, segons ell, diu mentides. I a Donald Trump li sembla molt simpàtic, però el que fa és legitimitzar que colpejar la premsa és lícit. Abans va insultar els presentadors d'un magazín matinal d'una altra televisió nord-americana. A ell li va dir psicòpata i d'ella va dir que sangrava pel seu darrer lifting. A Donald Trump tot li sembla graciós quan ho fa ell, però el que fa és que s'insulti als mitjans de comunicació. Això és un president o què és? Obrim la barra lliure, ja sabeu que hem dit moltes vegades que als Estats Units la llibertat d'expressió és molt minsa, com s'ha demostrat en moltes ocasions, i ara, a més, doncs, tenim un president que li encanta fer tuits en els quals l'únic que fa és carregar-se els mitjans de comunicació, que en definitiva el que fan és fer la seva feina, com moltíssima d'altra gent en aquest món. Avui, en la nostra tertúlia darrera dels dimarts d'aquesta colla, tenim a la Flamant, anava a dir, sí, Flamant, perquè acaba de començar com a regidora de projecció de ciutat i de festes, que és la Neus Comelles. Benvinguda, gràcies per acompanyar-nos, regidora. Moltíssimes gràcies, Pilar. I li hem de preguntar moltes coses, sobretot com és això de deixar una bona feina per dedicar-la a la ciutat i totes aquestes coses, que penso serà molt interessant. Antoni Negro, benvingut. Miguel Cerezo, benvingut. Hola, gràcies per ser aquí. Voleu comentar alguna cosa del Donald Trump, d'algun tema polític, del Barça, sobretot? Del Barça, sí. El Barça ja és com el Donald Trump, tu, també. Ai, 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 ai. Oh, mentides, mentides, tu. Ja t'ho he dit moltes vegades, Pilar, mentre havia estat president de la Penya els dos primers anys del Bartomeu i de la Junta aquesta correcta, però els últims anys estan amagant coses que no és correcte. Jo crec que si li haguessin demanat al soci que l'augment o la rebenta d'aquest seient d'obre era per no incrementar els aforaments dels socis en un futur, per increment d'entrada per poder fitxar jugador i d'això, el 99,99 dels socis haurien dit que sí. El que no pot ser és que t'assabente després, perquè TV3 ja no l'ha fet un mitjà de comunicació d'aquells que no poden tragar al Barça, faci un estudi i comprovi que per lo que te pagaven 40 euros, jo es cobrava 1.800 euros, depèn del seient que tinguessi. Per tant, lo trobo, i a més que aquesta acció l'haguessin fet sense passar per una assemblea de socis, los compromissaris, que són los que tienen que prendre això. Ja te dic, a mi me demana i jo dic sí, endavant, però lo que no vull és que t'enganyin, que no te diguin coses. I si utilitzen l'engany, és l'engany que ha utilitzat el truc. Però què creus que passarà a l'assemblea de socis? Vols dir que algú dirà alguna cosa? Jo diria que poca cosa. L'únic que faran és, perquè clar, la majoria estan designats a dit, molts són grans, estimen el Barça, i al final el que faran és donar-li validesa a això. És a dir, a partir d'ara pues, esteu d'acord i endavant. Però no lo considerem just. Ara entenem, els presidents de Penya entenien per què la persecució que havia hagut en els últims temps, quan tu deixaves un carnet que no podies anar al futbol perquè pogués anar el teu net o una altra persona. No entenien que els guàrdies de seguretat diguessin, no, vostè no és aquest carnet, quan tota la vida s'havia fet perquè l'objectiu del Barça era no veure les grades buides. No? I ara l'entenem. Lògicament, si hi havia un negoci d'aquest tipus, pues mira. Home. Conclusió, ja sé el que passarà ara en el Congrés Mundial de Penyes el dia 7 d'agost. Diran, senyors, ho fem això el dia 7. On es fa? A Barcelona, sempre, al Palau de Congressos, i ja han determinat és el dia del càmper, no? Durant tot el dia se fa. I a veure el que hauria. O això, o multipliquem per 3 el preu de l'assemblament. I el soci pues, aixecar la mà i dir que sí. Clar. Vull dir, el que em pipa és la manera de fer-lo. L'han amagat dient, bueno, però és que a més li donàvem un càtering, li donàvem una cosa, sí, a més, vale. Ja ho saps, t'has de passar al Madrid,
El Madrid estarà igual. Està igual. Sí. Jo suposo que estarà igual. Jo no estic allà, però jo crec que el futbol s'està... Aquests grans clubs. S'estan perdent molt, però només amb els preus dels jugadors. La política aquí la tenim molt bé. Si comparem amb els Estats Units, imagina't. I tant que sí. Anem a parlar amb la regidora, que bé, va optar, suposo que perquè per una petició de l'alcalde de Manresa en aquells moments i candidat a les llistes fa 2 anys, a entrar a una llista. I jo em pregunto com una persona dels mitjans de comunicació accepta anar amb una llista. Què va motivar a la Neus Comellas a dir, pues sí, vull anar a la llista i que passi el que sigui? A veure, és una mica, suposo, molt, molt normal, no?, que d'entrada es pugui associar mitjans de comunicació, periodisme, partidisme, posició, opinió. Entenc, que d'entrada la pregunta es pugui fer així. Jo al final... Jo abans de res, bueno, i com a persona, abans de res persona, molt abans de... vull aclarir que efectivament jo em dedico al món de la comunicació de fa 30 i pico d'anys, o sigui que fa dies, però que jo m'he dedicat molt més en l'àmbit, encara que sóc periodista també, però sóc publicitària, i per tant tot el món del negoci entès com a... des del meu punt de vista, com una altra manera de comunicar-te, perquè la publicitat al final no deixa de ser un altre tipus de comunicació. I més avui en dia. Exacte, i per tant és molt important, no? Sí. Per tant, per mi, la meva professió ha sigut la publicitat, evidentment he treballat, he tingut la gran sort i el gran privilegi d'haver entrat a la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, primer només a TV3, a dirigir la part comercial TV3 i després l'àmbit corporatiu global, després de tots els canvis, però sempre molt focalitzada en el que ha estat el negoci publicitari, per tant, la captació de diners. Sobretot m'ha tocat viure, amb aquests, hi he estat 12 anys, o hi estic 12 anys, perquè estic fent un KitKat, vull dir, per tant, sí. Són 12 anys, i al final m'ha tocat viure una situació de moltes transformacions, d'una gran crisi econòmica, d'una transformació del consum dels mitjans, d'un repartiment i fragmentació brutal dels mitjans, etcètera, etcètera. Llavors, tot això fa que un professional que, davant de tot, la comunicació li agrada, el món publicitari li apassiona, i que, a més de tot això, professionalment, no ha deixat de sentir mai un Manresa, doncs, molt endintre, fa que ho cregui que no ha de ser incompatible poder-te dedicar als mitjans de comunicació o a una branca de la comunicació, que en aquest cas és la publicitat, amb tenir vocació de servei. Vocació de servei que en aquest cas ha sigut servei públic durant públic o privat, perquè jo he estat en empresa privada molts anys, he estat 18 anys treballant en empresa privada i els últims 12, diguem-ne, en empresa pública. No? Per tant, podia ser perfectament una opció el fet de servir, poder desenvolupar aquest servei que la meva persona té. Jo tinc una gran vocació de servei, sigui pública o sigui privada. Però es produeix aquesta trucada, m'imagino, deu fer 2 anys i escaig, per part, m'imagino, de Valentí Junyent, i... Amb el Valentí Junyent... Voldria Neus Comellas estar a les nostres llistes? D'entrada, si et truquen i et diuen això, no sé, jo em sembla que em quedaria molt parada, no, d'entrada? No, no. A veure, és com tot, no? Les coses no es produeixen tant així, o sí, hi ha casos que es poden produir així. En aquest cas, el contacte amb el Valentí Junyent ja venia de més enllà. Vull dir, nosaltres tenim una amistat una mica per casualitat, si vols, no? Però ens teníem ubicats i situats i com a persones ens agradàvem. M'explico? És a dir... Vull dir, són tendències i tal que fa que d'alguna manera ens anem trobant i ens anem buscant com, bueno, allò, com a interès, com a persona. Sí. I a partir d'aquí, doncs, en l'any 15 es produeix aquesta opció i jo encantada d'ensenyar-me, per dir-ho d'una manera, dir, ostres, si jo et pogués fer costat en algun moment, estaria encantada de la vida, compta amb mi amb el que necessitis. I així va anar, Vull dir que... Altra cosa és que anant amb el número 13 doncs era complicat de poder sortir. Però arriba el moment de que doncs, Olga Sánchez, per motius personals, deixa l'Ajuntament i li diuen a Neus Comellas, doncs ara toca. Exacte.
Pilar, és així. Jo vaig repetint, sort que tinc distints focus, no? Però vaig repetint una frase que el pare sempre deia a casa, no? Qui no vulgui pols que no vagi a l'era. És veritat, mm? Sí. A veure, una mica la situació és, si realment faig costat a la llista del Valentí, ostres, no desitgis mai res més que no ho acabis tenint, vale? Per tant, has de tenir clar que potser això pot arribar al moment de que efectivament passi, no? Però no es va donar en el moment i, per tant, pa'lante i amb el meu projecte professional encantadíssima, perquè la veritat és que estimo moltíssim la corporació. Fixeu-vos també, doncs, la gran sort que vaig tenir una sorpresa, no?, de que el meu director em va venir i es va presentar de sorpresa, eh? Sí. El director de Catalunya Ràdio, jo no sabia que vindria. Les direccions de la corporació encantadíssimes, jo també tenia un petit, saps, dubte de, ostres, com els hi dic, no?, com una nena petita, en el sentit perquè no veiessin mai que això era un abandonament, no?, el que... Però tots se m'hi van posar molt bé, gairebé vaig tenir un sentiment, ara que no ens sent ningú, vaig tenir com una mica de sentiment de, quasi, no vull que soni malament, però com d'orgull per part d'ells. Ostres, Neus, tens oportunitat d'anar a la teva Manresa, a fer allò que... Perquè, clar, ells saben que a mi sempre he tingut Manresa a la boca i que he tingut, doncs, qualsevol, no?, motiu... Bueno, he tingut les ganes de que per qualsevol motiu em pogués abocar, no?, a la ciutat, i va anar així, o sigui, no m'ho esperava. Jo al mig del mes de què era? Per la Mare de Déu de Montserrat, és que sempre me'n recordaré. Sí. Va ser l'abril quan l'alcalde em diu això, es produeix una baixa, Neus, potser, en funció de com vagi el número 12, vale? Però pot ser, ostres, com ho seria? Dic, ostres, no ho sé. Dic, ara, també és veritat que el moment, a vegades, per molt que diguem això, no?, que qui no vulgui pols no vagi a l'era o tot això, sí que és cert que tu et deus amb un projecte que estàs compromès, també. I, per tant, no és el moment que l'opció se't produeixi en una situació o en una altra. I en aquest moment, saps allò de que potser els astres s'han confluït millor que en un altre moment? I van així, ho vaig plantejar, em van dir, ostres, si et ve de gust, fes-ho. Jo els hi vaig dir, doncs, bueno, fem un KitKat i tornem a la publicitat. Saps com allò que ho diuen al revés? Sí. Fem un KitKat. 7 minuts i volvem. Al revés. Al revés. Normalment es fan, per dir que són 7 minuts, això és l'antipublicitat. Jo sempre dic, els meus, un dels grans avantatges de TV3 i Catalunya Ràdio és que ens regulem, o sigui, hi ha una autorregulació de la publicitat. Perquè a Catalunya, afortunadament, tenim el CAC, que ho regula molt bé. El CAC i el sentit comú. I el sentit comú, sí. Perquè això va contra els propis interessos de la publicitat. Va contra, perquè si a mi em diuen torno en 7 minuts, doncs gràcies per avisar, perquè tinc temps de fer moltíssimes coses. Exacte. I per tant, bueno, no, però ara per no entrar en un altre debat, però faig una pausa, vale? Doncs, per dedicar-me més de prop i amb una implicació distinta i des de dintre, amb una mirada molt més realista. El senyor Negro deia, a mi m'han ofert moltes vegades l'opció de política, he dit no, i després ha explicat alguna anècdota, perquè considera, i té molta raó, de que tu pots fer un servei igualment a la teva ciutat sense entrar a la política, només faltaria. I aquest és el que jo he pretès fer des dels àmbits que jo més o menys m'he mogut i des d'allò que més o menys se m'ha anat presentant al davant. Però és veritat que aquesta part política, que no és que en tingui especial vocació ni la deixi de tenir, però poder estar a primera línia de mar, que diu aquell, en un moment històric com Catalunya està vivint i des d'un paper dels municipis com estem vivint, és que això no té preu. Toni. Molt bé, m'ha robat la primera pregunta, perquè abans d'iniciar la tertúlia l'havia comentat. Com és possible que una persona, con ese currículum, con lo que estaves fent, te vagis a la política en aquell moment? M'ha dit, goita, servir. I és veritat, goita, la vida, cada persona, doncs, arriba un moment que has de fer alguna cosa per la teva ciutat, no? I a més, ja l'has demostrat, i comentàvem amb la famosa C55, et desitjo tota la sort del món, i veiem si ara que tenim una lluitadora en coneixement de causa i política, pues acabem d'una vegada amb aquesta C55, i que la puguin desdoblar, cosa que ja penso que no.
això ja és parada. Però sí, la lluita que has tingut, sobretot per costa de tipus familiar, però és veritat, tu, jo, els 20 anys que vaig estar al Montepío, l'única taca negra que tinc, he tingut moltíssima satisfacció, és aquesta. Haver marxat, després d'haver presentat una proposició no de llei en el Parlament, aprovada per tots els grups polítics, no haver ningú en contra, i que el resultat ha sigut aquest. I vaig dir, bueno, guaita, he lluitat, he fet el que he pogut, pues mira, pega, ai, ai. Però vull dir que m'imagino que serà dur. Ara en parlarem. Desitjo tota la sort. Miguel, gràcies. Home, jo ja li vaig donar l'enhorabona quan va arribar. I penso que, una miqueta reflectint lo de l'Antoni, també tens una regidoria de projecció de la ciutat. No ho hem dit, bueno, sí, ho hem dit al començament, que és projecció de ciutat i festes. Que, si em permets, Miguel, li preguntarem a la regidora, quan l'alcalde li diu projecció de ciutat i festes, si em veu parlar abans, va ser de comú acord, a mi és el que m'agradaria, o el que penso que puc fer millor, o no, no, a mi em toca, doncs, com que ha marxat l'Olga Sánchez, doncs a mi em toca policia local, o com va anar això? Mira, Pilar, amb tota franquesa, perquè és que no es pot ser d'altra manera, la ignorància és tan atrevida que jo m'he plantat en aquest àmbit amb unes ganes d'aprendre i que m'expliquin tot aquest tinglado com va, perquè no en tinc ni idea. Això vagi per davant. Ni idea, jo només em porto, demà farà un mes que vaig prendre possessió, i estic allò gratament sorpresa de poder viure de prop la maquinària d'una ciutat com és aquesta. Per això tant, és sinceritat, eh? Ja comença bé, ja comença bé. No, és molt bé. Antoni, això és exactament així. Jo he acumulat, perquè tinc uns anys, he acumulat moltes experiències en moltes coses que després poden ser, doncs, un bon, diguem-ne, bueno, un bon coixí per després aplicar amb d'altres, però respecte a aquest àmbit de regidories, d'ajuntaments, de qui és qui, bueno, jo ho seguia per estima a la ciutat i per, bueno, doncs, per compromís, i perquè és la meva obligació saber una mica si em posiciono, o la Valentí, si necessita res, sóc aquí, el que no puc estar és d'esquena a la realitat del que s'està vivint. Però per contestar concretament la pregunta, si realment el que jo anava llegint era cert, que l'equip de govern i l'equip de l'Ajuntament en general, tot ell, s'encaminava, mirava cap a aprofitar al màxim la professionalitat de qualsevol col·laborador, sigui com sigui, per intentar fer que la política, i aquest potser és un titular que, però jo lluitaré a morir amb això, que la política es professionalitzi des de la perspectiva de que és millor de saber una mica de què va allò que toques. Clar. Vull dir que, i la gestió en general de tot, per mi és molt important. Jo sempre dic que la gent, els números hi hem de posar lletres i els lletres hi hem de posar números. Per això la poesia té mètrica. Això és una cosa que va alhora. Sí, sí. Llavors, dit això, jo no és que vagi proposar ni molt menys, perquè no en tenia ni idea com anava això, si realment volia dir que una baixa d'una regidoria implicava, quan tu entraves, ocupar la mateixa, ni idea, o si, motivat per el canvi, el tema del perfil del possible entrant, vale, podia d'alguna manera ajudar a reajustar alguna cosa. Jo no en tenia ni idea, per tant, donava opció al sentit comú. Donava opció, no està ben dita, però donava, bueno, confiança que el sentit comú portaria. Ara, aquesta confiança que després ho fes més possible, menys possible, no en tenia ni idea jo, no en tenia ni idea. Per tant, va anar així, vull dir-te que en cap moment jo ni era ningú per demanar res. El servei és servei. Ara, més il·lusió que ningú de que tot allò que s'encarrilés en un àmbit on jo pogués òptimament posar al servei la teva experiència, molt millor. Clar. Digues, què preguntaves? No, era això, no? Que tenir la regidoria de projecció de la ciutat i festes, doncs el que deia Antoni Negro de les comunicacions que teníem a Manresa, doncs clar, també és molt important, no? Perquè per projectar-la cap a l'exterior, si no hi ha unes bones infraestructures, doncs és complicat, no? O sigui que tens una regidoria molt complicada. Sí. A la de festes també et dic que la sensació que hem tingut amb altres tertúlies, per exemple, a la Fira de la Llum,
La festa de la llum, perdó. També aquest espírit del Manresà d'estimar-se, no la tenim. Sí. No sabem per què no... Tot això es tindrà que impregnar, no? Sí. I llavors, pues... Jo, segurament per deformació professional, estic molt acostumada a guixar pensaments, que dic jo, no? És a dir, jo vaig a tot arreu amb aquesta llibreta, que no és la meva llibreta de treball, és la meva llibreta que en dic la bombeta. La bombeta és la llibreta de les idees, la llibreta dels pensaments, la llibreta del que aprenc de la tertúlia de cada matí que jo faig amb els meus contertulians amics a un quart de nou del matí al bar de sota casa meva, vale? Perquè jo aprenc moltíssim d'ells. I per tant, què vol dir? Que per poder treballar molt bé amb aquesta projecció, que evidentment és normal, que s'associa a projecció del Pont Vell en endavant, que es diu projecció és exterior, primer de tot, o alhora, hem de treballar amb una projecció del tot interior. Vale? És a dir, si tot això que fa temps que estem repetint entre tots, la falta d'autoestima, sabem trobar-hi l'origen del per què, i per tant sabem trobar una mica el diagnòstic, a vegades és complicat trobar diagnòstics, perquè els diagnòstics matemàtics són més fàcils que els diagnòstics de per què una cosa agrada o no agrada, la poesia és més difícil d'analitzar, l'àlgebra no ho és tant, perquè és una qüestió de... Per tant, jo crec que hi ha tantíssima... Projecció al final és tot, però no perquè és tot, no ha de tenir un bon ordre i una bona direcció, perquè si no això semblaria el Happy Flowers, vull dir que tot val, i per tant no tot val. Per tant ens hem d'endreçar molt sabent què podem fer, primer controlar-nos, controlar la nostra estima i saber de quina manera ens hem de començar a estimar d'una altra manera, nosaltres internament, i a partir d'aquí, si tenim el mirall cap a dintre ben net, podrem projectar-nos a fora. Però, digues, Toni. M'agrada lo de la bombeta del Peter Drucker, I no m'estranya que en Valentí s'hagi fitxat amb ella per a promocionar la ciutat. I explico una anècdota. Quan vaig prendre possessió com a president de la penya blaugrana de Manresa, vaig demanar visita, on el Valentí ja no es coneixíem molt de temps. I com home que ha seguit l'esport, ningú se lo pot negar, ell lo coneix perfectament, em va dir, em faria moltíssima il·lusió, Toni, portar un congrés mundial del Barça aquí a Manresa. Tota la raó. Començarem a treballar, perquè és la millor manera de, hem de buscar oportunitat de promocionar. Nos van quedar xafats. Ara podràs, tindràs força pena, perquè començàvem, me demanen tants hotels, me demanen tanta... Li vaig fer un esquema d'infraestructura mínima que no s'exigien per a poder-ho demanar, que quan van començar a veure va dir, Titi, estem perduts, busquem una altra cosa, oblidem-se d'això. Vull dir, sí, la gran voluntat que ell volia per aconseguir l'esport, de promocionar la ciutat, d'atreure la gent allà a través de l'esport, i en el cas nostre va ser impossible. Per tant, no m'estranya gent que hagi dit, Neus, vinga, aquí te deixo una feinada, en aquests 2 anys, a veure, entre tot plegat, què és el que podem fer. Sí, però comentaves una cosa que penso que és molt interessant i que passa també en publicitat. Per què un anunci funciona i un altre no funciona? Mirem el per què, i a vegades no el saps trobar, el per què, no ho saps. O per què un programa de tele funciona i un altre no funciona. I analitzes i dius, no, si han posat els mateixos elements i tal, i aquest ha anat i aquest no ha anat. Doncs en el cas de Manresa passa el mateix. Per què una festa o una fira funciona i un altre no funciona? Tenim el cas que la Fira de l'Aixada des del primer dia va ser un exitàs brutal. I en canvi, aquest cap de setmana s'ha fet una fira durant 3 dies al Parc de la Seu i ha punxat. El per què és tan complicat de saber, que suposo que amb aquesta regidoria de projecció de ciutat i festes haureu d'analitzar per què això funciona, per què això no funciona. Per què si el Castell de Foc sempre l'hem fet així i ha funcionat, per què no el podem canviar? Ha de seguir igual? Ho hem de canviar? Ostres, és que no és tan fàcil, Sí, mira, és el que deia el Miguel. Sembla una regidoria que dius, ostres, vaya xullasso, sí. Projectar la ciutat, fes del guairo... Però jo ho trobo molt complicat, perquè són molt, coses... És que ho és pilar de complicat. I que toques més sensibilitat. Sí, però al final són reptes. Jo també, sí. al final són reptes, i no s'ha de prendre mal, però sí que s'ha de ser un punt d'agosarat, sempre intentant salvar aquells mínims, perquè la responsabilitat del qui tens a darrere és molt gran. Per tant,
com deia aquell, experiments els justos, en el sentit de que tu poder posar ingredients, punts de sal, que jo sempre dic, jo sóc una mica, ja m'anireu coneixent, molt poètica, molt comparativa, jugo molt amb les metàfores, és la meva manera de ser, però m'ajuda, i si a vegades no m'explico prou, aviseu-me. Però el tema és, vaig aprendre d'un director amb qui he tingut la gran sort de treballar molts anys, que les coses s'han de començar a canviar quan van bé. Vale? Què vull dir? Que quan tu tens una cosa ja molt apurada o molt poc acceptada, si ho a veure, una altra cosa, parlaríem ara de tirar endavant un projecte que no tens massa temps per analitzar si és a dir, fer-ne el diagnosi de si t'anirà bé o no t'anirà bé, fent referència al que has fet, i que si el tens ben treballat, ben treballat a nivell de que no et suposa un esforç econòmic, com ha sigut en el nostre cas, que això venia absolutament vull dir, doncs fas la prova i a lo millor t'hagués agradat més poder-hi decidir més coses, el que és l'edat, el que és tot això, i per tant hi ha coses que a vegades les has de decidir sense haver pogut fer tant diagnosi o tanta, diguem-ne, tant anàlisi. Això és una cosa. Però quan estàvem parlant, que això que deia el Miguel, no? de dir, ostres, com realment tu en projecció podràs detectar, entenc que la pregunta és com podràs detectar si encara és cap aquí tindràs més èxit, si encara és cap allà en tindràs menys, quan... Sí. No ho sé massa. El que jo sí sé és que aquesta ciutat els últims anys ha construït i heu elaborat unes festes molt singulars amb una potència molt bona, que això s'ha de posar molt en valor, que jo les he viscut. Jo conec en primera persona la il·lusió de la joventut d'esperar la festa major i qualsevol festa. La meva filla, que la tinc a l'estranger, i arriba una de les grans il·lusions, a part de veure els pares, crec, una de les grans il·lusions, ha estat un any fora, és que arribarà a temps per estar a la festa major. Ella ha estat estudiant a fora i li ha faltat temps per dir als seus amics i companys universitaris, també va estudiar uns altres cursos de l'ESO fora, i també de què vinguessin aquí, perquè ella s'enorgullés. És a dir, durant uns anys, els anys més cap aquí, jo crec que s'han consolidat productes, deixeu-me fer el símil, que són les festes, d'una manera molt... La Fira Mediterrània... Ostres, s'han fet coses molt ben fetes i fetes amb molt de criteri. Hi ha una contribució i una col·laboració per part de les entitats i el compromís que hi ha de la quantitat d'entitats aquí a Manresa, brutal. Per tant, tot això s'ha fet. El que passa és que, com que pel que sigui s'han pogut potser projectat o s'han fet de manera més individual, a mi el que m'agradaria és saber cosir. Vaig anar a costura de petitona i per tant passar punts fluixos, després ja passarem el rivet, etcètera, etcètera, cosir tots aquests productes que són prou potents per la nostra ciutat i fer que de tots ells acabem donant una imatge de potència, de saber fer les coses, de saber-nos-les estimar, i a partir d'aquí, sobretot, jugar amb visibilitats que l'espectador, perdoneu, és que encara tinc algun... Que el nostre, sí, al final és un espectador, que el nostre ciutadà se les faci molt seves. I si nosaltres li donem motius i eines i elements i mecanismes per fer-lo involucrar, segurament començarem a tirar per terra aquestes frases que alguns vol atorgar de ciutat grisa, de manresans amb mandrits, de manresans portats a una autocrítica. Ja ho anirem treballant, però posem molt en valor allò que tenim, fem petits canvis ara que ho tenim bé per intentar fer créixer aquest positivisme, i a partir d'això ja anirem diagnosticant i corregint a mesura del que puguem. Aquesta és una mica la... El que passa que potser partim d'una frase, ja no només la Manresa grisa que dèiem, d'una frase falsa, que és: a Manresa no es fa mai res, cosa que és mentida, perquè aquest cap de setmana és que hi havia de tot. A Manresa, si no, jo sempre dic, quan diuen a Manresa no es fa mai res, jo dic, escolta'm, amb la gent que està de guàrdia a la tele els hi pregunteu què ha fet aquest cap de setmana i veuràs que ha sortit de casa a les 7 del matí i ha tornat cada dia a les 11 de la nit, sense parar. I la frase aquesta, que és com una llegenda negra, no sé per què va anar calant, i hi ha gent que encara la tenen com a premissa. No, és que, esclar, me'n vaig, no sé, potser al poble del costat, o a la ciutat del costat, que sabem quina és, perquè allà sí que fan coses, que a Manresa no fan mai res. Això els hi haurem de donar a conèixer a la gent, Pilar, que això no és veritat, no? Això és veritat, això tens molta raó. Però al final, la gent és responsable fins a... O sigui, els que tenim una mica més de responsabilitat de fer push perquè les coses passin,
l'hem d'assumir com a tal, aquesta responsabilitat. I aquesta responsabilitat som tots. Tots els que estem en una, repeteixo, responsabilitat o amb una sèrie d'objectius que qualsevol ciutadà, quan surt a casa al dematí, potser no s'ho planteja, però tindria, suposo, la gran il·lusió de sentir-se molt orgullós de la seva ciutat i compartir-ho i explicar-ho. ¿Vale? Evidentment, els ciutadans tenen doncs, l'obligatorietat d'implicar-se com a ciutadans, de fer que les coses vagin bé, de no tirar papers a terra, m'ho invento, igual com volen que a casa seva sigui net. Això és perfecte. Però els que tenim un altre paper, que a banda de ciutadans tenim una, repeteixo, una obligatorietat cada dia d'ajudar el col·lectiu a que això tiri endavant, ens hem de sumar tots, vale? I procurar que tot això al ciutadà li arribi, perquè hi ha algú que li recorda cada dia allò que el farà sentir millor. Per tant, el paper de l'Ajuntament, per suposat, les entitats, per suposat, els mitjans de comunicació, per suposat, tots els mitjans de comunicació, tots els, totes, quan més millor, entitats millor, tots els que tenim un paper de contribució real a la ciutat, hem de sumar per positiva. Moltes vegades diuen és que tot això són frases massa optimistes i al final el pessimista, com ho diuen, és el realista documentat. Escolta, no és veritat. Bueno, no. No és veritat. No, però això també és una frase que corre sí, molt corall. Sí, sí. Neus, és que ets tan optimista que és que... No, a veure, les muntanyes de Montserrat es poden fer moure una mica. Si hi ha una aventura... vull dir, movem una mica amb la mirada fixa i creient-ho, anem a empentar perquè això sigui. I es poden aconseguir coses. Per tant, què vol dir? Que la responsabilitat que tenim tots els que estem més al davant que els altres és de saber comunicar, saber triar les coses que hem de comunicar, saber que quan comuniquem un gest, si jo et faig un pessic, Toni, tu has de saber si te'l faig de complicitat o d'alerta. Vale? Per tant, la comunicació que nosaltres enviem, hem de saber que s'ha rebut com nosaltres volem, i si no, rectificar, i poc a poc, i amb bona cara, i percebrà. Per tant, tenim moltíssima feina. Molta. Però jo sí, espero que també els mitjans de comunicació, que per mi sou fonamentals, som els mitjans de comunicació jo fonamentals. Jo crec que a Manresa, totes les associacions, vale, tindrien que estar implicades en totes les festes i tot el que es faci a la ciutat. Però és que hi estan, Miguel. Tu no et pots arribar a imaginar. Jo el que he descobert en 4 dies. Si estava orgullosa de Manresa, encara n'estic més. Miquel. De veritat, eh? En aquest micròfon... T'havia esperat, eh? Jo quan vaig arribar aquí i me vaig llegir la història, l'alfabet i tremenda, vaig dir, tela, què ha passat aquí? I me vaig preocupar. Me'n recordo quan vaig agafar la guia d'entitat i de coses culturals, i ho he dit més d'una vegada. I esportives. Més que agradada una capital, més vaig quedar esgarrifat de dir la de cosa i activitat i cosa que se veia aquí. També em va estranyar que n'hi haguessin dues coses de cada cosa. Uno i el contrari, lo típico Favet i Tremendo. Per tant, aquí té una feina, a veure si fem pau entre lo Favet i Tremendo, si anem tots a una, perquè és curiós. En la part esportiva, deia, una ciutat no se pot mantenir, un bàsquet Manresa i un en la primera línia. O van junts, o no s'enfonsem tots. No pot ser, perquè els 70.000 habitants no hi ha peles per a poder mantenir tantes coses. És al·lucinant la quantitat de feina que fan. No només les entitats esportives, les entitats culturals, les associacions de veïns, perquè l'altre dia estàvem a la nit de l'esportista, tu també hi eres. La quantitat de gent que va sortir a l'escenari, jo al·lucinava, perquè... El meu àmbit del món del periodisme mai ha estat l'esport, però jo vaig anar pel tema del Vicenç Comas i vaig flipar quan vaig veure la quantitat de gent que va pujar a l'escenari, un teatre cursal a tope, amb gent petita, amb gent més gran, i tots vinculats al món de l'esport, amateur, vull dir, ja no cobra ningú ni un punyetero duro. Però és que a nivell cultural... Jo et convido a que facis l'exercici el dia que comença la Fira de l'Aixada, a les 9 del matí, anar-te'n al carrer Navastardes, que és on es vesteix tothom, i entres allà i entres com al món de Disney, gairebé. Perquè allà veus 500 persones que hi van perquè els hi ve de gust, perquè en tenen ganes, perquè ho disfruten, i que ens estan fent la festa a la resta de manresans i a l'Ajuntament i a la gent de fora. Per tant, jo considero que Manresa som molt afortunats de tenir el teixit
que tenim a nivell d'entitats, ja et dic, i a nivell d'associacions de veïns. És brutal. A partir de quan? De Sant Josep, que hi ha les del Poble Nou, sí. A partir d'aleshores és cada cap de setmana, una festa o altra. Per tant, no sé a què et refereixes quan dius implicació d'entitats. Ara no t'he entès. No, per exemple, a la cabalgata de Reis. Vale? No. Però si hi ha 600 persones a la cabalgata de Reis. Sí, però no estan representades totes les associacions de veïns allà, per exemple. Potser perquè no volen ser-hi, eh? No, ah, però el millor, Miguel, no, millor és que no... Perquè algunes que sí que vol ser-hi no ha pogut. Llavors, si tu... Ho dubto, doncs, Miguel, et dic el que et vaig dir un altre dia. Ho dubto molt, perquè l'Agrupació Cultural del Baix, justament el que volen és com més gent i com més carrosses millor. Han arribat els associacions de veïns que no han pogut entrar a la cabalgata... Bueno, potser el que portaven tampoc estava... No me siguis tremendo, Miquel, no me siguis tremendo. No, saps què? A l'última i la cabalgata de Rei, bueno... No, saps què? Sí, 600 persones, eh? Per exemple. Bueno, doncs potser podrien ser més. No, a veure, jo crec que les coses... Hem d'intentar, Miguel... No ho sé, això ja jo ara també no ho sé massa perquè el cas de Manresa a nivell d'entramat i tot això ja ho aniré coneguent i ja m'aniré informant. Però sobretot com el que deien ahir, com el que parlava el Toni del tema del Barça, no? Jo crec que ens hem també d'acostumar molt a procurar no frivolitzar, aquest que et ve i et diu, vale? Moltes vegades la gent parla amb el cor, que nosaltres potenciarem molt el cor, i jo, mireu, jo porto cors a tot arreu, perquè el cor per mi significa sensació, emoció, motor. El cor de Manresa, per exemple. El cor de Manresa, ja ho tens. No, és que precisament, el que vull dir és que el fet que tinguem, quan jo vaig arribar i vaig trobar aquesta marca, que ja fa 2 anys que la vau tirar endavant, del Manresa Cor de Catalunya, és una de les grans alegries que vaig tenir, perquè recuperar això per mi significa moltes coses, i per tant intentarem potenciar-lo molt i evolucionar-lo cap a tota la possible, diguem-ne, gamma de, valgui la redundància, de possibilitats que té. Però el que vull dir és que totes les informacions que arriben a vegades, que són percepcions, que la percepció moltes vegades pesa tant o més que la realitat, els que tenim aquesta responsabilitat que parlava, hem de contrastar-la molt, no? Contrastar totes les informacions. Què vol dir que una associació no hi hagi tingut opcions? Aviam, vostè tal, a què es refereix, de quina manera, perquè potser li puc explicar que es pot actuar. Per tant, què vull dir? Que hem d'aprendre molt del voltant, però ho hem d'endreçar molt, perquè també, això és com, no?, la cultura popular, totes aquelles coses que obren la finestra a que tothom hi participi, requereix més exigència d'ordre que res, perquè precisament, no?, és una manera de fer participar, però... Ja te la ficaré sobre la taula. I tant, i tant, i tant. Per tant, s'ha d'estar molt endreçat en això i veure realment com es pot treure el suc de totes les ganes de contribuir d'aquestes suposades entitats o tal, que encara no s'hi han sentit prou cridades, per dir-ho d'una manera, però ho procurarem. Exacte, prou cridades, prou representades. I el que comentava abans el Toni dels Favets i Tremendos, Manresa històricament és una ciutat reàcia als canvis. Home, recordem quan es diu l'Expo Bages, que això va ser una decisió de l'alcalde Junyent i de la regidora Greta Cosa en el seu moment, que es diu, no, Expo Bages marxa del Palau Firal i ve al centre de Manresa. Allò que dius que es mouen les muntanyes de Montserrat, jo crec que es va bellugar la cova de Sant Ignasi tot amb aquesta decisió, perquè va ser una decisió tremenda i va ser una decisió encertada. Igual que quan es decideix per la Festa Major, es tallarà la carretera de Vic, tema carrer Guimerà, tot això, i el centre doncs quedarà tallat. També semblava que s'havia de desmuntar el món i no passa res. No, però que això també jo crec que a la regidora li costarà. Sí. A la que vulgui introduir un canvi, els ciments de la ciutat. Bueno, però els explicaré, els intentaré explicar tan amablement com pugui, intentar explicar els beneficis de tot això, que si ens equivoquem, rectificarem, que al final això ho hem de fer entre tots, però que els canvis normalment han d'estar pensats per un benefici col·lectiu. I això... el que ve, us ho prometo, i no jo perquè ara hagi tingut una feina que hagi deixat entre parèntesi, però jo penso que les persones que es dediquen activament a la política, i ben formades i tal, totes elles tenen molta vocació d'entrega, no? I vocació de... Jo parteixo d'aquest principi, és que si no, i menys en la política municipal, no podria pensar-ho de cap altra manera. Per tant, la gent no crec que plantegi coses que sigui per tocar ni els nassos ni per tocar morts, no sé com explicar-te. Sempre està fet en un objectiu prou estudiat,
que es pot encertar més o menys, a vegades, evidentment, les coses no s'encerten sempre a la primera, però que sempre estan fetes en un objectiu de benefici. Ho explicarem molt. Jo he dit una cosa al principi, en una fase que va dir, no, és que veig que la política s'ha de professionalitzar i d'això. Ja m'agradava, suposo que el sentit que lo deia. Vull dir, la gent que va a la política ha d'estar preparada, perquè per a fer coses s'ha d'estar preparat. Jo suposo que en una operació de màrqueting, si tu convoques a una sèrie de gent, ten la capacitat de convèncer perquè coneixes el tema, perquè fa. Desgraciadament, i parlo a nivell general, molt polític, pues, no han anat preparat. I llavors, qui mana? Acaba manant el tècnic, el que està en l'Ajuntament, i llavors el polític no pensa res. I llavors diu el tècnic, que ojo, tu, este és el primer que s'oposa a qualsevol canvi. Perquè això ocorre en tota l'estructura, eh? Jo que havia dirigit un centre educatiu, qualsevol persona, al moment que li posa el fet un canvi, ja no se vol. I vull dir, està bé, que vinguin gent, que se professionalitzin, que cobrin bé, perquè se van dedicar als altres, que cobrin bé, però que vinguin gent preparada, eh? No, oi, aquí, jo vull aquí, eh? No. Perquè la gent que va preparada segur que aconseguirà coses, eh? Quin objectiu s'ha marcat com a regidora? Què li agradaria aconseguir en aquests 2 anys? O de moment encara és un mirar de lluny i anar posant les petjades a cada lloc? O hi ha algun objectiu concret de dir, no, jo vaig per aquí i això ho he d'aconseguir? Jo vull ser feliç, Pilar. Perquè si això ho volem tothom. No, però és que no és una frase, és veritat, és a dir, i jo seré feliç si el meu objectiu d'haver pogut, és que és una cosa que porta a l'altra, si el meu objectiu és de servei, en aquest cas públic, jo aconsegueixo haver fet un servei públic, és que no cal buscar-hi més històries, automàticament em sentiré realitzada en aquest temps que m'hi hauré dedicat. I si m'hi sento realitzada serà perquè, i torno enrere, hauré notat que ha servit d'alguna cosa o que el meu esforç ha pogut estar d'alguna manera en petites dosis, mitjanes o més grans, haurà pogut contribuir a portar alguna cosa a la ciutat i ciutadans i, per tant, a fer-los també amb ells més feliços. Per tant, vol dir això, o sigui, és que tota aquesta... evidentment portat a través de la projecció i ha portat dels productes que per mi són els pals de paller, que són les festes, eh? Vull dir que té molt sentit haver unificat des del meu punt de vista això, no? Les festes com a projecció de ciutat. Però al final és de servei, i només que aquesta mica d'autoestima, que aquesta mica d'autoestima, de reconeixement d'aquesta autoestima, de que posem tots en valor la quantitat de coses que podem explicar al món que som. Vale? O sigui, què és Manresa, què som Manresa, què tenim. Jo aquest matí fent el cafè amb llet, el faig sol, amb els meus amics, i amb la meva tertúlia del matí, que són 3 persones de diferents edats, totes elles, ha entrat per la porta el Salvador Cardús amb un grup de gent, vale? Que i ens hem saludat, m'ha fet una il·lusió tremenda, etcètera, etcètera, i n'hem parlat, ostres, Neus, i t'has de... Bueno, no ho sabia, bueno, etcètera. Diu, i quin... Jo vull ser feliç perquè pugui donar realment aquesta... pugui brindar aquest servei i hagi servit d'alguna cosa. I això és tan ampli que ara, per concretar moltes coses que tinc al cap, és una mica aviat, per dir-ho, però el meu objectiu és que efectivament s'hagi notat. O sigui, jo vull deixar una mica de petjada. És allò de dir, tu vols passar desapercebuda? Mira, no. Que se parli de Manresa. Que se parli de Manresa. Sí, no? No, el que passa, allò que diuen ni que sea para mal, bueno, procurarem ni que sea para mal, no? Home, que no passem a la història com l'any passat, que vam passar per la copa menstrual, que sigui per una altra cosa. No, sí, que Manresa passi als mitjans de comunicació, que se'n parli no només, doncs, però n'estic segura que per coses lletges i dolentes com ahir, per exemple. Per això dic que això és horrorós, eh? Per això jo li dic moltes vegades als teus companys de professió, Pilar, que de veritat, jo com a persona del món de la comunicació, si ens apinyem, i és clar que hem de ser objectius i hem d'explicar les coses, però les hem de procurar explicar i posar molt l'accent en aquelles coses bones. El ser humà, i el manresà és
per excel·lència, deu ser perquè venim del món industrial i aquesta grisó igual ens ve dels telers, bueno, no ho sé, saps? No sé de què ens ve, però tenim tendència a fer molt gran, això és humà, però de fer molt gran allò que no és gaire bo, i a multiplicar, i a posar un gran hermano en tu vida, i digue-li com tu vulguis, eh? Ostres, diguem-nos coses boniques, com deia el meu amic Carles Capdevila, posem, és a dir, verbalitzem i compartim les coses bones. I fem-ho més, i no ho dic pas perquè tu ho facis, perquè tu ho ets molt, de fer-ho. No, però sí que és cert que hi ha la manera de fer del periodista, no només d'aquí, sinó de tot arreu. Per exemple, poso un exemple, no? Correfoc de Manresa. Doncs allò de dir, un excità, gent per tots els carrers, ha anat molt bé. No, què anem a buscar? Fins a tantes hores de la matinada, els carrers bruts i quants ferits hi ha hagut. Aquesta és la tendència que té el periodista. Però aquí i allà hi ha qualsevol lloc. Perquè això és moure les muntanyes de Montserrat, també. No, o sigui, jo ja entenc que el que s'entén que ven més és... L'audiència és la venda. La venda és la venda. Sí, però jo que he estat molts anys treballant i amb un consell de direcció d'uns mitjans públics, amb tot el que això suposa i implica, el saber explicar i posar en valor les coses que no tenen una venda fàcil, diguem-ho així, s'han de treballar d'una altra mena de manera. Però també és possible, la gent, ser feliç sense estridències és una altra manera de viure, també, no sé com dir-te, i molt bona i molt positiva. Per tant, tant de bo que sapiguem projectar que Manresa és la ciutat amable, amable en tot l'ampli sentit de la paraula, perquè aquí podem fer entrar moltes coses. I si insistim molt en comunicar i en compartir les coses bones, acabarem creient-ho també, perquè les tenim, no ho estem inventant. I per tant reduïm, dintre del que puguem cadascun al nostre àmbit, reduïm a l'altaveu de les coses no tan bones, perquè només que les diguis dues, les dolentes es multipliquen per 200. I les bones, perquè sigui 10, les has de dir 100. Per dir-ho d'una manera. Per tant, si ens creiem una mica aquesta tendència, projectarem tots millor. Per tant, com a regidora, diguem que el primer fato gros que arriba és la Festa Major. Sí. O no? Sí, el primer fato gros és una manera. Per dir-ho d'alguna manera, no? Sí. I per tant, vostè s'ha trobat ara amb una sèrie de tècnics, entitats, i que tothom van venint i anar-ho, m'imagino, aprenent, perquè no és fàcil. M'imagino, el primer dia arribes allà i dius, bueno, què bé, la Festa Major, com ho hem de fer, o què hi podem fer? Intentarà ja posar-hi el seu gra de sorra o el polsim de sal com a regidora que acaba d'entrar en aquesta Festa Major? Ho intentaré, ho estic fent, i tinc una gran acollida per part de tots els tècnics. Fantàstic. I és un gra de sorra. I no sé a quin nivell tota la ciutadania ho acabarà tenint. O sigui, jo, com tal, no ho esguerri, no sé si m'explico, perquè és el que deia, m'estimo massa això. És a dir, aquesta Festa Major està molt ben treballada, està molt ben tramada. La quantitat de feinada altruista, de quantitat d'entitats que estan treballant això, no és perquè arribi aquí un il·luminat barra il·luminada i en 5 minuts ho saps? No. Ara, posar-hi un punt de sal, em surt aquesta expressió, o un punt de sucre, per fer-la més dolça, per fer-la més atrevida, per fer-la... Jo crec que sí, per començar a ensenyar ullets, fer picadetes d'ullet, en el sentit que hi ha coses que es comencen a moure cap a una direcció en positiu, cap a una direcció de projecció positiva, perquè no hem d'inventar res, hem d'explicar-ho d'una altra manera, i potser hem de donar eines al ciutadà, eines a les entitats, eines als tècnics, per fer possible tot aquest sentiment, per dir-ho d'una manera. A mi, com que passa que també m'han anat molt les metàfores, doncs clar, m'imagino que és com allò que la paella que fa la mare, que la fa molt bona, molt bona, molt bona, i dius, bueno, però jo m'he d'atrevir a posar-hi alguna cosa de més, que seria el cas. Aleshores, hi ha aquest punt de por, de temor, de dir, ai, i si no surt bé, he de ser atrevida, he de ser agosarada, i vinga, va, ho faig perquè crec que s'ha de fer. Jo penso que les pessigolles, el respecte i tal, a mi m'acompanyen cada matí quan em llevo. Per anys que faig, cada dia tinc més respecte a les coses i, per tant, em plantejo molt... Això acostuma a passar. I, per tant, ara procuro combinar molt l'agosarament. O sigui, a mi m'agrada agosarar-me amb les coses. Sóc atrevidota, això ho tenim. Vull dir, i no em fa massa... Em respecte perquè sóc molt transparent, perquè ho faig amb la millor de les voluntats i sense cap altre ànim que sumar. Llavors procuraré, doncs, sempre treballar molt en equip, i m'ha tocat la loteria perquè tinc els tècnics encantadors i que s'ho agafen tot com un aprenentatge, com una sacsejada. Ostres, Neus, ens està sacsejant.
Per tant, regidora, moltíssima sort i gràcies. Ens anem veient molt, espero, aquests dies i que vagi molt bé. Moltíssimes Festa gràcies, Major, Pilar. Un dels reptes. Moltes gràcies, gràcies per ser aquí. Gràcies a vosaltres. Senyors, fins la propera temporada. Que ens anem ja pràcticament de vacances. No, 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 ens queda cada la setmana que ve. El darrer dimarts del Toni i del Miguel. Ah, sí? Sí, fins la propera temporada. Molt bé, també. Sí. Gràcies, moltes gràcies, gràcies, Pilar, per haver comptat gràcies, amb regidora. Mi. Demà tornem aquí per parlar de què ve a Sant Cristòfol i hem de parlar amb el Montepío. Adéu-siau.